tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, amics i amigues del Tiki-Taki? Una jornada més, ja queden només 3 jornades perquè s'acabi el totxo, el trunyo de Lliga que ens està oferint el Barça aquest any. Bé, com podríem dir, el partit d'ahir té 3 parts. Té 3 parts. Els primers 20 minuts, on va haver la lesió, no sap greu, però la lesió de Bravo, va ser una mica intens aquests 20 minuts, podríem dir mitja hora, cop de cap d'Araujo i parada de Rui Silva, porter suplent, que va sortir a la primera jugada, va fotre una parada brutal. Després d'aquella jugada que gairebé en Bravo es foten el gol a pròpia porta del Betis, un parell de jugades del Betis d'atac que va resoldre molt bé Neto, i res, després, fins a l'últim quart d'hora de partit, vaig a dormir perquè va ser una puta merda de partit, em vaig avorrir i doncs em vaig despertar quan va sortir Ansu, que és la millor notícia del partit d'ahir, que tornés Ansu, i a la primera que va enganxar va fotre un golet. No sé si és un golaç, si va tenir sort, però la pilota jo primer pensava que havia tocat en algun defensa, no va tocar, va anar molt mossegadeta cap a l'altra banda del porter i els va descol·locar tots. Va ser l'únic, i després doncs, una jugada que podríem dir que és una jugada del 2012, podria ser, 2011, 2012 o 2015, passe de lateral de Dani Alves a Jordi Alba remata i fot el gol en l'últim minut. Això que ens estem acostumant últimament a que tots els partits es resolguin al final del partit, no? Ja ho vam veure a Champions i ara ho hem vist aquí a la Lliga. Bé, hi ha feina cara a la propera temporada, perquè ahir la baixa de Ter Stegen no es va notar gairebé, perquè va sortir Neto, la baixa de Piqué no es va notar perquè Eric i Araujo van fer un molt bon paper, però davant no, davant no tenim res. O sigui, ens falta un killer, no sé si quan l'Anso estigui ben recuperat, però no, ahir va sortir amb Dembélé, Memphis i Aubameyang. Memphis va fer una segona part molt bona l'altre dia, i un partit molt bo l'altre dia, però avui no. Ahir el partit de Memphis no va ser ni correcte, o sigui, no va ser ni correcte, va ser un bunyol de partit. Igual que el partit de Ferran Torres, que ja en porta uns quants, que no sé per què sempre el fotem de titular. Potser es mereixeria un descans, perquè a mi m'agrada molt en Ferran, però ahir no. I Dembélé, que no saps mai per on t'anirà, o sigui, Dembélé esperem que aquests 3 partits ja jugui, foti el camp on hagi d'anar i comencem i que no renovi, sisplau. Que no tinguem una sorpresa com amb el Romuerto, i que no renovi. Que no renovi perquè no és un tio que sí, va fotre una jugada que se'n va anar del jugador, però després no sap definir. Quan entra a l'àrea té com un col·lapse mental que no acaba de fer res. Bé, sí, estem classificats per la Champions, ara falta certificar que quedem segons per poder anar a la Superliga, perquè clar, la Superliga, són les ganes que tinc. A la Supercopa d'Espanya, perquè això són uns calerons extras que entraran a Can Barça, i segurament ja si quedem segons, doncs ja sabem que ens tocarà a la Supercopa jugar contra el Betis, i a la final o contra el València o contra el Madrid si passem, però bé, ara mateix les sensacions que hi ha cara l'any que ve a anar a la Champions són d'arribar a vuitens, depenent del grup que ens toqui. Jo no dubto de la capacitat de Xavi per remuntar aquest equip, però l'equip és curtet, és un equip mediocre. És un equip mediocre. O sigui, s'ha de fer molta feina aquest estiu, ara que acabi la Lliga, s'ha de començar a fer molta feina, i a partir del 30 de juny, doncs, gastant-se una pasta en vinils per anar traient fotos del vestidor d'una sèrie de jugadors. O sigui, jo l'altre dia que vaig comptar 10 o 12 que haurien de marxar del primer equip, i us ho dic així francament, jo en aquest moment a la porteria em carregava els dos. O
sigui, tant Ter Stegen com a Neto fora, portava l'Iñaki Peña i portava un altre porter, potser sí, el porter del Milan, el Mike Millan aquest, és un xaval jove, és un xaval econòmic que podria arribar. En defensa, doncs ja ho sabem, que clar, Alves s'hauria de marxar. Dest el podem deixar com un bon recanvi. Piqué no sé si aguantarà un any més o es voldrà jubilar, però aquest, si es vol quedar, que es quedi. Però clar, un Titi, l'Englet, aquests no serveixen. Valdés veu que no compta per Xavi, doncs que el cedeixin, jo el cediria. Jordi Alba, si vol aguantar un any més, però ja començant a fer una renovació en el seu lloc, doncs jo ho faria. Al mig del camp, Busquets en aquests moments és indiscutible, no hi ha ningú que el pugui substituir. Jo al mig del camp potser trauria a Frenkie de Jong, però més que res pel fet de treure calés. I el que sí faria un Emerson, tal com arriba, et cedeixo o et venc. No és un jugador que jo el vegi pel Barça, pel que he vist jugar, pel que he vist jugar. De fora el millor ens sorprèn, perquè clar, també vam criticar les arribades de Paulinho i d'Arturo Vidal i mal resultat no van fer. I a davant, doncs, bueno, Aubameyang, Dembélé, Braithwaite, Luke de Jong, Adama, tots aquests han de marxar. Jo crec que Ferran sí que s'ha de quedar. Memphis te'l pots quedar, però jo crec que el vendria perquè es pot treure en calarons, i fitxar un bon davanter i, escolta'm, pujar el juglar al primer equip, tenir-lo de segon davanter o d'emergència per quan surti o per tenir una competència, i fitxar doncs, algun extrem, deien del Rafinha aquest del Leeds, però no ho sé. No ho sé. Sé que no hi ha calés, sé que els calés no estan arribant, com deia el senyor ja a la porta, però l'equip aquest any, bueno, al final de temporada li podem dir un aprovat. Vam dir que l'objectiu era aconseguir la classificació per a Champions, ja s'ha aconseguit, a falta de 3 partits, doncs felicitats, nen de Terrassa, però no convences, no convencem. També hem de mirar de canviar el xip una mica, També hem de mirar de canviar el xip una mica perquè, clar, estem veient que l'equip que ho arrasa tot Europa, l'equip que als últims minuts de la pròrroga destrossa els rivals, doncs en la seva afició i en el seu entorn no li importa que el seu equip jugui, per posar exemple, amb un Osasuna i a l'últim minut guanyi de penal, 0-1, patint i jugant malament. No els importa perquè han guanyat. Aquí potser hauríem de canviar una mica perquè només pensem en jugar bé. I si a sobre guanyem i hem de guanyar, jugant bé. O sigui, els que ja tenim una edat, encara recordem aquell, no sé si va ser 9-1, i si no estic equivocat, amb el Rayo Vallecano, o sí, amb el Rayo Vallecano crec que va ser, del Bobby Robson, que van haver mocadors a les grades perquè el Barça no va jugar bé, i va guanyar 9-1. 9-1. Encara recordo, si no m'equivoco, un 5-0 davant Osasuna del Tata Martino, com el Tata Martino, l'entrenador, que es van haver queixes, o perdó, m'he equivocat, en l'època del Robson crec que va ser l'Osasuna, i en l'època del Tata Martino va ser el Rayo Vallecano que ens va guanyar la possessió de la pilota, i això bueno, i vam guanyar 5-0, però vam tenir, els de TV3 es tornaven bojos. No sé, hem de confiar en un equip on tinguem un bon preparador físic, jo crec que m'aniria a buscar el que té el senyor Ancelotti, i confiar en els Pedris, Nikos, Gavis, Ansus, Ferran, Eric, Araujo, i sobre aquests fer un equip, i fitxar un crac, i fitxar un davanter, un killer, un tio que marqui gols. Ja sé que no podem tenir ni un Haaland, ni un Mbappé, però no fitxem un Lewandowski de 34 anys. Anem a buscar un Jonathan Davids al Lille, és que hi ha tants, o per exemple un Darwin Núñez del Benfica, o fotem-li els ulls amb el lateral extrem aquell que té a l'Eintracht de Frankfurt, que ens va fotre 2 gols, per què no? O el migcampista del Dinamo de Kyiv, que va venir a jugar a Can Barça i després allà que va fotre un partidàs, no recordo el nom. Anem a buscar jugadors que potser de segona fila, amb jugadors de segona fila es pot arribar a unes semifinals de Champions,
ben entrenats com el Villarreal ha fet. Així de clar. Anem a buscar aquest tipus de jugador que tinguin un parell de collons. Quan va arribar Eto'o al Barça no era ningú. Era un davanter de segona fila. I goita el resultat que es va donar. O sigui, potser, com diu el senyor Xavi, aquests jugadors ben entrenats poden arribar a ser dels millors a la seva posició. Doncs és qüestió d'entrenar-los. En fi, que res, que esteu veient ja que això se'ns està fent pesat, que només ens queden 3 programes d'aquesta temporada del primer equip del Barça i ens queden, crec que són 2. Un és el de la final de la Women's Champions League i l'altre el de la Copa de la Reina, si arriba al Barça, que jo crec que sí, i almenys tindrem l'alegria del Barça femení, parlant de futbolísticament parlant. Després ja amb les seccions hem tingut les nostres alegries ja amb la Champions de futbol sala, i aviam si la Final Four de bàsquet també ens surt bé i podem tenir un altre títol cap al museu. En fi, que no estem avui per moltes hòsties, que res, que com dic sempre, perquè està per sobre de tot, visca el Barça, visca Catalunya i ens veiem dijous. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.